Bon dia al dematí. Ja hem passat les... Què era això? El control. El control. I ara estem passant per la botigueta. Joder, no sé parlar, t'ho juro. És que són les 3 del matí. Ah, no, 4 quasi. Anem quasi matching. Ja. Negre, jaqueta i bufanda. La bufanda del tot. Ja, et queda molt bé. Ens hem comprat una aigua, 1,50 per l'aigua. No ha sigut robo massiu. No ha sigut roba massiva, perquè aquí hi ha altres Europes que potser t'ha de costar 3, Exacte. però segueix sent un roba. Però segueix sent. Exacte. I ara ja estem a la porta d'embarcament, no sé si es veu. Vale, aviam si s'aguanta el mòbil. He posat un trípode del Shein, vale? És del Shein? Sí, és del Shein. Per això és multa. Bueno. Ja estem a l'avió. En teoria anem amb asseients diferents, val? Així que sí, l'avió es desnivella és per culpa nostra perquè ens hem posat juntes. I sobre al costat de la finestra. Però, bueno, si morim, morim. A veure, són 2 finals de diferència. No Ja, i va molt buit a l'avió, o sigui, ja que deu haver 100 persones. Però normalment quan més buit és pitjor del pes, però bueno. Ho vaig veure en un vídeo d'Amplex de la Volta al Món. Però que no passa res, que mira, estava jo a la fila. Ell estava a la 3. I és la 5, que sigui el mateix. Espero que no passi res. Bueno, d'aquí poc ja marxem. Hola un altre cop. Esperem que s'escolti. Perquè, clar, amb l'avió, no sé, estem esmorzant. Entre cometes. Estan boníssimes. I les tortites que m'ha donat l'Sky. I esmorzar nutritiu. Com que anem d'agafar maletes, ja tenim tot, estem anant cap a agafar el bus. Vale. Sí, en sèrio, no és per exagerar, però no he vist la neu des de fa 2 anys aproximadament, però perquè mai hi vaig. Madre mía, però això qui ho entén? Jo crec que no, Jo crec que no. Tia, mentre estiguem més o menys a Ostrava, perquè ara estem a mig de no res. Ja! Mentre estiguem a la ciutat podem caminar. Pujat al bus correcte, i cap problema per pagar. Ja tinc datos, que no sé si ho he dit abans, però no tenia datos. I al final he trucat al senyor del servici al clientes i superbé, era jo, que jo no. I ja està. Anem cap al centre i després del centre un altre bus cap a l'hotel. Això, wasabi. Ha de picar una barbaritat. Tinc moltes ganes d'anar al súper aquest. A veure què se la fa. És que és que hi ha com coses... Hi ha coses que a Espanya n'hi ha, i hi ha coses que no, i clar, és com super... Aquesta botiga hi és d'Espanya. Ja, és que és l'Action. Action o Action? Que hem de comprar una pasta de dents que es diu Herbal. No, Herbal suposo que és en plan herba, no? Herbal, sí. Com menta... Menta poleo, tal... Sí. No? Sí, no? L'Sky sí està indecisa perquè vol agafar una beguda. Sí, m'he fet aquesta de mango, de bona pinta. I de moment, això és com un esmorzar mig dinar, o sigui, no és dinar perquè no és un dinar com a tal, però és per treure'ns la gana. Jo m'he agafat això, que se suposa que és pollastre Sí, o pavo, gall d'indi i un tallet de pa. Sí. I jo m'he agafat com que és tipus bollo, però no és queso, perquè no és queso, perquè és mig dolç, però no sé què és. Sí. Però està bo. Però està bo.
des de l'últim vídeo... Un club. Des de l'últim vídeo hem baixat al tramvia. Hi ha hagut hem presenciat una persecució, literalment, sí. Ha sigut increïble, perquè de cop... S'ha baixat de cop, no sé què. El policia... I l'ha començat a registrar el maletero i tot, i nosaltres passant allà, mira. L'ha pisoteat, però enmig de la carretera. Sí, se li ha pelat basto. Sí. Estem anant a buscar el nostre hotel. Oh, ai, sí! Ja estem a l'hotel. Uau! Que bonica, Sky, m'encanta. Tenim 2 carmels, que macos. M'agrada molt, Sky, no és broma. Val, això està posat aquí. Jo apostaria que és gratis. L'Sky te diu que potser ens ho poden cobrar. Però jo apostaria que si està aquí és perquè ho fem servir gratis. Igual que aquests carmels d'aquí. No crec que ens facin pagar. Val. Allò no sé. Tipo minibar diria que t'han posat que decía alguna cosa. Vaig a posar aquí de trípode, o sigui, esteu al terra literalment perquè estic carregant el mòbil. Ja està, o sigui, life is good. Aviam, hem estat quasi una hora buscant com venir. Que no anàvem, en plan, no anàvem tan malament, perquè hem dit, hem d'anar a Strava a Dubina. Sí, l'Sky ja ho tenia tot en mental, o sigui... I ja ho havíem vist, però clar, era la parada que no era, en plan, estàvem anant en contradirecció i hem anat a preguntar, i bueno, ens han dit totes les parades també, per arribar just fins a l'hotel. Així que també molt agraïdes per la nòvia. Ja, amable. Sí. I després hem anat fins a Dubina, o no sé com en diuen. No sé com ho han dit pel megàfon, però superraro. És que cadascú ho pronuncia diferent. Espera, poso això aquí. I després... vale, hem anat allà i hem vist un hipermercat i hem dit, com que teníem una mica de gana, hem anat a cotillejar i al final era com un mini centre comercial. Ja, hi havia un Action, un Pepco... Hi havia algunes tendes, però algunes estaven tancades. Ja. Estaven en reformes, no sé si el faran més gran, també. Es deia OK, el de reforma. Sí. I després pues, hem agafat un tramvia que no sabem si ens han estafat, però al final creiem que ens ha sortit a compte. Sí, i si no, si ens han tret diners només 5 euros. Sí, 4 amb 12 o alguna així. Que tipus és 24 hores d'anar amb tramvia per la ciutat i així, pues està bastant bé. Sí que això... I a més hem pogut fer el check-in abans de les 2, que era l'hora que havíem de venir. Ja, perquè jo els vaig escriure un missatge que arribaríem abans, al matí, no sé què, però clar, no em van contestar, però ara m'ha vingut i seria el meu nom, m'ha vingut i jo. I tu en plan, esa soy yo. Esa soy yo. That's it. I ens han deixat, o sigui, la vida és una, la vida és feliç. Pues jo estic supercontenta ara mateix. Sois mitjons. És veritat. Mitjons de Natàlia i mitjons d'Sky. De Navidad. La que no supera la vida. Però és veritat, o sigui, hi havia una ressenya que l'Sky m'ha dit, que és que les poques queixes que hi ha d'aquest hotel és que hi ha molt de soroll. I estem a l'últim pis i hem dit, bueno, no farem soroll, però és que jo crec que això a la mínima s'escolta. Ja, s'escolta molt. La cosa és també que estem com en un hotel amb bastants de pubs i hi ha bastants comentaris tipus que per la nit i tal, però com que és l'últim pis no crec que ho sentim. Ja, i no crec que ens vinguin a fer res. Així que res. Fins després!